molt de parlar sobre cuina, parlar sobre l'oli, de buscar aplicacions i d'utilitzar-lo d'una forma a vegades que tendim a veure al supermercat que hi ha olis de tot, doncs també es poden fer a casa, es poden fer de diferents gustos i poden trobar bastantes aplicacions. I després és aquell moment que quan tenim aquests invitats a casa es sorprenen, perquè estan qualsevol, un plat senzill amb una amanida, però proven un oli que té un gust de sàlvia, té un gust de picant o això, i és aquí on podem sorprendre els nostres invitats. Per fer el carpaccio, aquí el fiquem amb 2 papers films. Agafeu a la cuina i fiqueu el film. Intenteu ficar la gamba pel mateix costat sempre. O sigui, la part vermella de la pell, diguéssim, de l'exterior, encara que el talleu per la meitat, sempre que estiguin al mateix costat. I després, quan el girem al plat, es veurà la part més maca, que és la que es veu els filaments de color vermell. En canvi, l'ajedrea, la feijoada, si la coneixeu, sobretot els que fan olives, és típic, almenys al meu poble, la parrillera, el matret, és ficar feijoada. En aquest cas, més de Romania, feijoada també va molt bé, ho tenim molt mentalitzat, que l'oliva amb la feijoada. I en aquest cas, vull dir que aquí al camp la trobem. El que sí que fem és totes les espècies que posem dintre l'oli són autòctones d'aquí, no n'agafem cap de fora. Aquí hem ficat oli, alls i bitxo, llavors amb el bacallà primer comences amb la pell avall perquè és on té més gelatina, perquè el que fa que lligui la salsa és la gelatina del bacallà. Llavors la fa no gaire fort, tens aquí els alls, l'oli, el bitxo i el bacallà. I la qüestió és anar tot el rato que vagi fregint a poc i anar remenant així, perquè lligui l'oli amb la gelatina que... Nosaltres sabem que aquí la nata monta, per què monta la nata aquí dins? Doncs molt fàcil, és perquè a l'afegir aire, si fiquem aquest cartutxo, això, la nata és mantecosa, no? I porta greix. L'aire es fica dins de les partícules d'aigua, de la nata i el greix i fa que agafi volum. Quan fem nata muntada, afegim aire. I per què es queda l'aire dins? Perquè les molècules de greix fa que es quedin dins d'aquest greix i quedi això. Doncs amb aquesta teoria, aplicada aquí, diem, si podem ficar aquí nata, però no podem ficar maduixes, un suc de maduixes o un suc de no sé què. I després fer la diària, aquí va començar a investigar ja que això pot funcionar amb greix, amb cales d'ou o fulles de gelatina. Amb aquests tres ingredients podem fer maduixes, fem una infusió de maduixa, un te, una espuma de te, què fem? Fem una infusió de te amb fred, afegim unes fulles de gelatina per litre, fiquem aquí i la gelatina fa que aquest greix animal, vegetal, fa que es quedi l'aire dins i aconseguim una espuma de maduixa. L'oli de garrofes seria també agafar l'oli i les garrofes tallades a trossos i deixar-les confitar durant una horeta a foc lent. I després, quan està, deixar refredar i triturar-ho amb el fornís. Què passa? Llavors, amb aquest oli s'agafa els pollastre aquest i es fica a marinar amb aquest oli i les herbes que vulguem. Jo he ficat llaurer, farigola, durant 24 hores. Pau la garrofa, Oli, garrofa i, clar, i després té llaurer, farigola, però l'únic que el que es nota és la garrofa i aquest color que té és la garrofa. I llavors hem fet uns ous de pollastre i l'hem deixat marinar durant 24 hores amb aquest oli. Ja els marcarem a la planxa i farem la guarnició. A casa on festivem Voltes d'olis es fa servir aquest tipus d'envats o de vas que no és d'aquest color que és opac perquè no s'han de fixar mai amb el color que té l'oli. Pot ser un oli molt clar
i ser molt fort de gust, o ser un oli molt fosc, i tu pensar que té molt de gust i realment no tindrà gaire gust. Té dues parts, és el got, que és ovalat d'aquesta manera, perquè el que s'ha de fer amb l'oli és se l'ha d'escampar per totes les parets, perquè així deixi anar, es volatilitzi més. Té aquesta forma perquè el puguem agafar bé amb la mà, per poder-li donar temperatura, l'oli d'oliva o l'oli per trobar totes les propietats que té l'oli, necessita estar entre 26 i 28 graus de temperatura i aquesta temperatura ja expressa moltes propietats de l'oli. També es pot, el segon pas que es fa és tastar. Quan es tasta és qüestió que tota la boca quedi impregnada de l'oli, perquè totes les papil·les gustatives que tenim a la llengua ho canvien, sigui la mar, sigui el dolç. L'oli ha de ser una mica dolç, si ho hem tastat. Productors, parlem de cuiners i hem de parlar també del vi, que és la part essencial per acabar de disfrutar d'un àpat. A terra i taula som 4 cellers, un soc jo amb Sicus, que vinc des de Bonastre, l'altre tenim l'Albert aquí també amb Augustus, tenim Gener Ventura de Vendrell també, i tenim el celler Partí de Creus de Bonastre. En aquest cas hem intentat, al ser el primer taller hem intentat buscar un vi que pogués maridar una mica amb tot l'àpat que tenim, menys amb el postre. Pots fer igual. Podries agafar una mica i aixecar-lo una mica. S'ha de jugar molt amb la temperatura, tant és pràctic. Llavors s'aixecava una mica així, s'aixecava polvoró. Fer polvoró, no, el polvoró es fa amb un derivat de la temperatura. Ja podeu atacar, comenceu pel peix, Alguna banda? Una miqueta. Salmar-lo. Us ha semblat el cereal? És molt bo, És molt bé. La torrada. Sí, que... Que mengen les pites. No, Fa molt i xocolata, fa molt de gust. una miqueta de sal, no? Ja està, ja va. Aneu agafant.